La primera edició del Festival de curtmetratges Bibliocurts ja ha fet entrega dels premis als guanyadors. En la secció Barcelona en curt, que exigia localitzacions a llocs reconeguts de la ciutat, han estat premiats Barcelona en escena i Ciutat Meridiana. Estàvem molt dividits amb aquesta secció i al final la millor solució va ser un exaequo, perquè realment consideràvem que les dues produccions mereixien el premi. La idea era hacer un documental sobre la arquitectura, de cómo la arquitectura influía en el individuo, la arquitectura específica que tiene este barrio y cómo influye bueno, a los habitantes de ese lugar. La manera de acercarnos al barrio fue a través de un gran plano general, como para plantear el que se sienta a mirar qué es lo que sucede en un barrio. Queríamos descubrir cuáles son los movimientos de las personas en el barrio, los lugares de encuentro. El premi al millor curt en la secció Mega Curt ha estat per Serori, de Pedro Collantes. Homma no onna no ko ga suki na? Doyu imi desu ka? Saiki no otoko no ko. Vam tenir claríssim que el guanyador era Serori, era una ficció que ens va agradar a tots molt. Era una idea molt original, realment era molt brillant en tots els aspectes. Bibliocurts ha estat una iniciativa de les biblioteques de Barcelona i el districte de Sarrià-Sant Gervasi per promocionar nous talents audiovisuals. L'objectiu és, per un costat, apropar els nous creadors a les biblioteques i donar-los un espai on poden presentar les seves obres. I també el que volem és que una mica tenim aquesta idea de que volem posar les biblioteques en el mapa creatiu. Que tenen l'oportunitat de presentar tu corto, ver los cortos de otras personas y presentarse al concurso y que la gente lo vea, me parece una iniciativa necessària. Sí. En aquesta primera edició hi han participat 250 curtmetratges, dels quals se n'han projectat 47. A més, també s'ha organitzat tallers i xerrades relacionats amb l'àmbit audiovisual i una mostra de curtmetratges sobre l'univers del llibre.